Et proposo fer una jornada de sensibilització per tal de donar a conèixer aquesta subvenció europea a fons perdut al kit digital. Per què? Perquè primer guanya el beneficiari. Tant el que sigui l'autònom o l'empresari de menys de 50 treballadors es poden beneficiar i poden obtenir, com per exemple, el servei de posicionament web. D'aquesta manera, ara mateix, igual no tenen les visites suficients a la seva pàgina web i com el kit digital són 12 mesos de subvenció, després de 12 mesos tindrà un posicionament superior. Llavors, d'aquesta manera, el beneficiari, o sigui, la vostra xarxa d'autònoms i de petits empresaris, es surt beneficiària. Després, els agents. En aquest cas, a Innova, nosaltres tenim molta experiència en màrqueting digital, com pots comprovar-ho, ja que vam néixer l'any 1999, en el mil·lenni passat, i com som agents digitalitzadors, ens interessa donar aquest servei de posicionament en cercadors que està subvencionat amb Europa de forma gratuïta. Per què? Perquè d'aquesta manera, després d'un any, quan s'acabi aquest kit digital, aquesta subvenció, estiguin tan contents que vulguin continuar amb nosaltres. De fet, tenim algun client que porta 21 anys amb nosaltres. I després, vosaltres, com a Ajuntament, vosaltres feu la difusió d'aquestes ajudes econòmiques a cost zero. O sigui, aquí guanyem tots. Beneficiari, agent i Ajuntament. Per això et proposo quedar un dia i fer una jornada de difusió dels beneficis del kit digital. Nosaltres fem tots els tràmits del kit digital. Si realment volen els beneficiaris acollir-se a aquestes ajudes, les fem de forma gratuïta, sempre quan vulguin el servei de posicionament webs o de difusió en xarxes socials. Quedem a la vostra disposició per concretar un dia i ficar fil a l'agulla i fer que realment el teixit català realment tingui canya i li podem ajudar a moltes empreses i molts autònoms perquè hi ha un gran desconeixement sobre aquestes ajudes. Quedem a la vostra disposició per agenda dia i hora i anem parlant. Vinga, moltes gràcies. Fins ara.